senyor Purgon m'ha dit que els dematins em passejats per la meva cambra 12 vegades per amunt i 12 vegades per avall. Però m'he oblidat de demanar-li si ho havia de fer per llarg o per ample. Senyor, aquí teniu un... Ui, falla baix, cridanera, em fas mal al cap. No se t'acut que no s'ha de parlar tan tard amb els malalts. Volia dir-vos, senyor. Falla baix, et dic. Senyor! Què dius? Dic que... Què dius? Dic que hi ha el vostre doctor, que vol parlar amb vos. Oh, el senyor Purgon. M'he de disculpar. Teniu, senyor. Ara, no vos en recordàveu que no podeu caminar sense bastó. Ara, quin cap és meu, que prou. Vull impedir de totes un testament extravagant que s'ha picat al cap. I jo mateixa havia pensat que estaria molt bé de fer venir aquí un metge que fos dels nostres, que li fes avorrir d'una vegada aquest senyor Purgon i desacredités la seva conducta. Però com que no tenc a mà ningú per fer això, he resolt fer-ne una. M'han pescat una escena burlesca. Potser, tot plegat, serà més venturós que assenyat, però puc fer-li veure les verdaderes intencions de la seva dona. Adéu, senyor Purgon. Ai, quines coses que té aquest senyor. Senyor, hi ha un metge que vol veure. I quin metge és aquest? Un metge de la medicina. Te manqui és. No el conec, però en té tanta retirada que semblen 2 gotes d'aigua. I si no estigués segura de l'honradesa de ma mare, diria que és un germanet meu, nascut després de la mort de mon pare. Fes-lo entrar. Vaja. Se'n va un metge i se'n presenta un altre. Té molta por. Em fa por totes aquestes malalties que no conec. Aquestes malalties que... Senyor, permeteu que vengui a visitar-vos i oferir-vos els meus modestos serveis per a totes les sàvies i les forres que podeu necessitar. Senyor, vos estic molt agraït. Però m'ha fet el fet i pastat com la tomata. Senyor, vos prec que m'excuseu. M'he oblidat de fer un encàrrec al meu criat, tot un durat. No diríeu que és netonat en persona. Què voleu, senyor? Jo, res. No m'haveu cridat? Jo, no. O dec d'haver sentit malament. Les orelles se'n deuen d'haver xiulat. Espera, queda't aquí una mica per veure com se t'assembla aquest metge. Ja n'hi ha prou, tens feines allà baix. Jo ja l'he vist massa. Si no el ves tots dos, no diria que són... sinó, i hauria jurat que són la mateixa persona. Senyor, de tot cor vos demano que dispenseu. És admirable, això. Em penso, senyor, que no es molestarà, car he tingut la curiositat de veure un il·lustre malalt com vos, ja que la vostra reputació, que s'estén per tot, pot excusar la llibertat que m'he pres. Senyor, vos estic molt agraït. Veig, senyor, que em mireu molt fixament. Quina edat vos penseu que tenc? Tirant per llarg, degut tenir de 45 a 50 anys. En tenc 90! 90! Ui, i aquí teniu un efecte dels secrets del meu art, que te'n fresqui viure sem conserva. De veres que estàu rejovenit per ser un bollet de 90 anys. Som un metge ambulant, que va de ciutat en ciutat, de província en província i de reialme en reialme, per demostrar-vos l'excel·lència dels meus remeis i les ganes que tenc de servir-vos. Senyor, vos estic molt agraït. Doneu-me el punt! A veure que bateri una mica. Jo vos faré anar per bon camí! Ja veig que encara no em coneix. Aquest por és tan impertinent. Qui és el vostre metge? El senyor Purgon? Aquest home no el tenc escrit a la llista dels grans metges. Quin mal diu que teniu? Diu que tenc mal el fetge. D'altres diuen que de la melsa. Vos esteu malat del pulmó. Del pulmó? De què vos queixeu? A vegades tenc mal al cap. El pulmó.
De tant en tant pareix com si tingués un vel davant dels El ulls. pulmó! I a vegades se'm fa mal el cor. El pulmó! I també a vegades sento una gran flaixuesa als membres. El pulmó! I també a vegades se'm fa mal l'estómac com si fos un còlic. El pulmó! Vos sabrà de beure una mica de vi. Sí, senyor. El pulmó! Després de menjar, vos veu una mica de son i vos trobeu ben dormint. Sí, senyor. El pulmó vos torna a dir. Que vos diu que mengeu el vostre metge? Em fa menjar sopa. Ignorant. Can de ploma. Ignorant. Vedella. Ignorant. Brous. Ignorant. Ous frescos. Ignorant. I els vespres prunetes per afluixar el ventre. Ignorant. I també els vespres em fa beure un vi molt agolit. Ignorantus ignoranta ignorantum! Heu de veure el vi pur per espessir-vos la sang, que és massa subtil. Heu de menjar carn de bou, carn de porc, formatge d'Holanda, blau d'indi i arròs, castanyes i neules per enganxar i compolotinar. El vostre metge és un animal. Jo vos n'enviaré un de la meva confiança i de tant en tant vos prendré a veure quan passi per aquesta ciutat. Senyor, vos estic molt agraït. Que vi volia fer aquest mas! Què és? Jo, si fos de vos, me'l faria tallar tortugues! I per què? No veus que tareu que paï tot l'aliment i que prohibeix que és constant de profitar-se'n? Sí, però el necessito. I aquell sudret! També! Jo, si fos de vos, me'l faria esclatar tortuga! Fem esclatar l'ull. No veus que fa nosa l'altre i que li xufa els aliments? Res-me! Fai-vos l'esclatar! Com més aviat millor. Així veureu millor amb l'uret. Sí, però això no col pressa. Arreu, ens sap greu de deixar-vos tempores, però he d'anar a una consulta per un home que es va morir ahir. Per un home que es va morir ahir? Oui, per a dictaminar i veure el que se podria haver fet per salvar-lo. A reveure'n! Vaja, ja sabeu que els malalts no acompanyen les visites. Tallar-me un braç i esclatar-me un ull perquè l'altre funcioni millor. Prefereix que no funcioni tan bé. Au, au, servidora vostra! No tenc ganes de gresca, jo! Què és això? El que és metge, que volia prendre el pot! Ja ho veig, són 90 anys. Ara, el que sembla renen molt bo. Sí, però va una mica de pressa. Tots els grans metges són així. Em faig una operació, deixant-me tort i manc. Pobreta la senyora. Ai, no parleu així de la senyora. És una dona de la qual no hi ha res a dir. Una dona que estima el senyor, ja ho crec. Les carícies que em fa, És cert? les angúnies que passa amb la meva malaltia, I tantes. les sol·licituds que té per mi, les pires que suporta. Això mateix. Voleu comprovar de quina manera la senyora estima el senyor? I per què? És una cosa que no estarà malament de provar. I així coneixereu els sentiments que nodreix per vos la vostra família. I com ho fareu? La senyora està a punt de venir. Estireu-vos tan llarg com sou damunt d'aquesta cadira i feis el mort. Ja veureu la reacció que tindrà quan ja li donaré la nova. Molt ben pensat. Però no la deixeu massa estona perquè podria morir tot aquest cop. No, deixeu-me fer. No hi ha cap perill de fer el mort? No! No! Quin perill pot haver? Estireu-vos aquí i prou. Vet aquí la senyora. No vol mogar. Ai, Déu meu! Ai, quina gràcia! Quin accident més estrany! Què passa, doneta? Ai, senyora! Què hi ha? El vostre marit! El mort! Que el meu marit és mort? Ai, sí, senyora, el pobre difunt és mort! I ara? Ningú no sap encara aquest accident. Jo estava tota sola aquí. S'acaba de morir als meus braços. Mireu, aquí el teniu, enravenat en aquesta cadira. Gràcies a Déu. Ja estic alliberada d'un pes ben feixut. Ai, Ja et ben beneïta, doneta, d'enquimerar-te per aquesta mort. he pensat que devia plorar. Ves. No val la pena. Quina pèrdua representa, eh? Què hi feien aquest mort? Eh?
Era un home que feia nosa a tothom. Brut, fastigós, que cada moment necessitava una lavativa o una pastilla pel ventre. Que es mocava, tossia i escopia sempre. Era un home sense enginy, avorrit, mal sofrit, que no feia més que renyar nit i dia servent i criats. Vet aquí una bella oració fúnebre. Has d'ajudar-me a realitzar el meu propòsit, ja que encara ningú no ho sap, duguem-ne al llit i callem la seva mort, fins que jo hagi fet el meu afer. Hi ha papers, hi ha papers que vull arreplegar, perquè no és just que hagi passat debades al seu costat els millors anys de la meva vida. Doneta, agafem primer totes les claus. Sí, senyora. És així? Com m'estimau? M'ha agradat molt veure l'afecte que em teniu i d'haver sentit el magnífic elogi que heu fet de mi. Vet aquí un avís al públic que em farà des d'ara més assenyat i em farà anar molt alerta a fer les coses.